Aquests són els nostres tubs de quars de gran diàmetre. Tenim en estoc milers de grans tubs de quars. El quars es pot soldar a la brida, tallar-lo i polir-lo al foc segons sigui necessari. Aquí està tallant el tub de quars ara. Estem triturant i polint grans tubs. Donem la benvinguda a la vostra consulta.